Carmen Albor, que ens ha deixat, amic Sílvia, recent alta distinció de la Generalitat Valenciana el dia 9 d'octubre, i un discurs d'aquells per a marcar en pedra, en marbre. Que sigueix a la seva última frase pública, diu molt de la figura de Carmen Albor, que allò de el feminisme ha portat tantes coses bones que deuria ser patrimoni material de la humanitat. Ahir ho deixa. I se'n va ser les seves paraules. I el nostre amic, company, divulgador Carles Hernández Coscollà va agarrar el guant i va dir: per què no fem una secció en la que vegem d'alguna manera l'empremta que ha deixat el feminisme a la ciutat de València? I això és el que anem a fer avui. Carles Hernández Coscollà, benvingut de nou. Moltes gràcies. Tenim ganes de retrobar-nos en aquesta secció que tant amem. I anem a fer això, un recorregut. No comencem en un mapa, sinó un poc... Anem a fer un recorregut històric, no? Per la València feminista, que, com Carmen Albor deia, ha de ser patrimoni de la humanitat. I realment la València feminista és més gran del que ens pensem, perquè té arrels més fondes del que creguem moltes voltes, perquè ens pensem que és una cosa d'una moda d'ara, d'este any. No. Això porta molts anys, quasi un segle, d'un moviment molt intens que anem a poc a repassar en algunes històries personals que anem a destacar, no? I una d'elles és la de Pilar Soler, una pionera, tot un autèntic símbol, una dona detinguda, torturada, una autèntica lluitadora en temps realment molt difícils, en temps de la dictadura i de la postguerra, i fins fa 4 dies, no fa tant que ha faltat, i ha deixat una empremta molt important. També ha sigut medalla de la Generalitat, Pilar Soler, i també va dir una frase interessant, no? Al final, hay que luchar hasta el final, no? I quasi més de 100 anys, no? Tenia quan la va dir. Pilar Soler és filla d'una de les guanyadores del primer concurs de bellesa que es va fer a València. I clar, 5 anys després de guanyar el concurs de bellesa que es va fer el Mercat de Colón, sa mare, Ángeles, li va tindre a ella, Pilar, i després sa mare es va ajuntar en el periodista Zati, que és el carrer de periodista Zati, i aleshores, a partir d'ahir ve la guerra i va començar el temps convulsos de la República primer, i Pilar Soler se va començar a militar en el moviment comunista, no? De tot tipus. I clar, va patir l'exili, va patir la tortura, va patir un munt de moviments, però va ser fundadora també del centre de les dones antifeixistes durant la República. Tenim una barbaritat d'imatges, internet està ple d'imatges d'eixe any 36-37, on el moviment de les dones era potentíssim. Tenim, per exemple, imatges, no les hem pogut portar perquè la qualitat que he trobat no era molt bona, però, per exemple, de la plaça de Bous plena de falleres alçant el puny, que això és una imatge que ara ens quedaria brutal de veure, no? O d'una dona dirigint una banda en la plaça de Bous de València, també, no? I a aquest moviment dels anys 30 també pertanyia Pilar Soler, no? Que, com has dit, ara la Universitat Popular li ret homenatge, n'hi ha una aula dedicada a Pilar Soler i ha sigut un símbol molt important perquè ara Aisa Lozano recupere la Universitat Popular de València, el seu llegat. Després d'aquesta activitat clandestina de les tortures de les que parlava Ximo, finalment sí que va ser reconeguda la seva labor. Ens va deixar en 2006. Si continuem avançant cronològicament, el que jo no sabia és que la mare, diguem, d'aquesta segona onada feminista, Simone de Beauvoir, va visitar València. Va visitar València acompanyada de Landsmann, que era el seu amant. Ella estava en Jean-Paul Sartre. Així tenim una foto de Sartre en Simone de Beauvoir. Sartre era 3 anys major que Simone de Beauvoir, però Landsmann tenia 29 anys i ella tenia 47. I van vindre a Espanya d'un recorregut a l'any 1955 per a veure un país en dictadura, no? I aleshores visitaren i eren molt aficionats al Mont Taurí. I aleshores vingueren a la plaça de Bous de València i s'enduren cartells, i se suposa que quan va morir Simone de Beauvoir a casa tenia cartells de bous, del litri i dels toreros de... Una anomalia, diguem, a uns contemporanis. Se pot pensar un símbol del feminisme tan gran. La gran lideressa del feminisme li agrada el bou. Va escriure ese llibre imprescindible que és El segon sexe, que és un totxo així de gran, però és que és tan fonamental per a distingir entre sexe i gènere, no? Que això del feminisme és una de les grans avanços que ha donat i de les grans lluites, i que encara moltes de les qüestions de gènere s'han de revisar en aquesta òptica, no? Si estem parlant de sexe o estem parlant de gènere, no? I, bueno, sí, ella va vindre a l'any 55, la tenim així, i Landsmann va dir després
que l'Horta feia molt bona olor, però València feia molta pudor. No sé, això és l'únic comentari que hem rescatat d'aquest viatge que va fer Simone de Beauvoir a la plaça de Bous de València, a l'any 1955. Com a cita no ens deixen massa bon lloc. No sé, però era l'any 55 i València també igual era encara, com era. Encara es fem a terra, replegàvem el fem a la ciutat, possiblement. I als anys 70, Carles, ahir el cites importants, el moviment associacionista que pren força, no, a València. Jo crec que és molt interessant perquè va associat a un moviment universitari també molt fort. Venim també impulsats per el maig del 68 en aquest moment, i aleshores es trobem tant les jornades feministes de l'any 77, les jornades feministes del País Valencià, la Universitat de Dret plena, molt recordades per totes les dones que estigueren allà, no? I després també d'ahir va ser també l'Associació de Dones Universitàries. Cal recordar que una dona universitària, com fou Clementina Ròdenas, fou la primera alcaldessa de la ciutat de València. I ella té molts estudis sobre la banca valenciana, va fer la tesi doctoral sobre el Marquès de Campo també, i ella té una retrospectiva, una obra molt ampla sobre economia, que això per al seu moment era també impactant, no? I després, a partir d'arrel d'això, també va aparèixer la Casa de la Dona, no? La Casa de la Dona, que va ser un impuls també uns anys després per a replegar i coordinar tot aquest moviment que ara està dins també de la Plataforma Feminista de València. Hi ha molt de moviment que va sorgir d'ahir, no? D'aquests anys 70 i 80, com per exemple algunes llibreries que n'hi ha a València només de dones, com per exemple la llibreria La Rosa, que està en Benimaclet, una que estava també entre el Mercat de Colón i Cànovas, ahir també hi havia una llibreria feminista. Bueno, tot aquest legat ens ha deixat els anys 70 i que s'ha anat esparcint al llarg dels anys, no? També tenim el Consell de la Dona a nivell local, ha sigut molt ampli, no? I una dels símbols que jo crec que replega tota aquesta tradició és Carmen Alborc. No, Carmen Alborc és primera de tantes coses. La primera de tantes coses, correcte. Sí. La primera de ganes. Carmen té un gran llibre, els llibres probablement més famosos de Carmen és Soles, Males i Libres, que és una trilogia. Però n'hi ha un altre que és La ciutat i la vida, La ciutat i la vida, que és molt llarg, té unes 200 i pico pàgines, però que narra la seva experiència personal en la ciutat de València quan ella va ser candidata a alcaldessa, els projectes que volia portar endavant, i després un epíleg final contant això mateix que estava contant. El va editar RBA, La ciutat i la vida, és molt recomanable. Ara que podem, estem recordant-la, és un bon llibre per a destacar sobre València i, per exemple, la vorana verda que volia fer que el verd del riu eixira del riu, no? S'expandira per tota la ciutat i no es quedara només en el riu. I era un dels projectes que tenia bueno, quan es va presentar a les eleccions, no? a ser alcaldessa de València, però es va quedar a l'oposició. I clar, ella va continuar el seu legat, fou directora de l'IBAM, fou ministra de Cultura, senadora, diputada, ha sigut tantes coses que és difícil encapsular-la en un únic paper. Perquè a més, quan va faltar la setmana passada, es va veure el símbol que era, perquè de tot l'arc polític van destacar el seu paper, i això molt poca gent troba aquest consens, no? Tan gran com va trobar ella, com a símbol d'una època d'uns anys 80 i 90 i d'un feminisme que ha esclatat. De fet, hi ha una foto xulíssima d'ella que està veient passant la vaga del 8 de març passat, la manifestació de la vaga, i està sentada, ja no tenia forces, i estava aplaudint a totes les dones que anaven passant, no? I és molt, molt simbòlic del que ha estat. Com vegem, el feminisme té unes fondes arrels en València i arranca pues, en temps de la guerra, en temps de la república, prèviament, i estem ubicant-nos als nostres dies. Sempre porta un mapa, Carles Coscollà, i avui no havia de ser menys. En aquest cas, el mapa, diguem, de la incidència del masclisme, de la violència de gènere en el territori de la ciutat de València. Com queda la cosa? És un mapa dur, perquè bé, és un mapa que es presenta arrel de l'informe jo crec que són informes judicials i de la policia en juny d'aquest any. Això diu molt, diu que estem començant a fer estudis seriosos sobre la violència de gènere. També la conselleria està ara començant a fer estudis seriosos. N'hi ha moltes activitats, però crec que cal aprofundir molt més en el que és l'estudi concret de cada barri, de cada situació, per a poder entendre una realitat tan complexa com és la violència masclista, no? Si vegem aquest mapa, tenim incidència molt forta als poblats marítims, a Olivereta i a la zona de Rascanya.
Bé, és un mapa que coincideix també, per exemple, en mapes com el de fracàs escolar, que coincideix també en la pobresa energètica, coincideix també en mapes com, per exemple, l'índex d'obesitat. És a dir, n'hi ha una València pobra i una València rica que està en el centre que aquests fenòmens li afecten més. Però jo no me fie molt tampoc d'aquests estudis perquè agarren denúncies directes. Clar. I la violència masclista és molt més que la denúncia directa, no? I ahir veiem els barris on més denúncies hi ha, no? I és veritat que a voltes denuncien uns veïns o denúncia, però hauríem de tindre uns mecanismes d'estudi millors que no simplement l'informe policial, no? Per a poder estudiar-ho. Aixòs tres, destaquen aixòs tres, l'estudi Rascanya, que és la zona alta, Nazaret, a l'est, i Olivereta, com els tres focus més grans de la violència masclista. I és pitjor encara, perquè segons aquestes mateixes dades, si se fixem per denúncies judicials, la Comunitat Valenciana és la segona d'Espanya en índex de violència de gènere. A voltes ha estat per davant i les Illes Balears, que és curiós, perquè també si associarem només pobresa, no tindria per què ser aquesta correlació. N'hi ha moltes altres comunitats autònomes que són més pobres que nosaltres. No? Per tant, és un àmbit que li queda molt per estudiar, per indagar quins són les variables concretes que determinen que això se produïsca, no? A nivell social. Bé, i el moviment feminista, que estem d'alguna manera fent un recorregut cronològic a dia d'avui, com es troba la ciutat de València, Carles? Home, jo crec que este any ha sigut l'any del feminisme, per això tal volta estem parlant d'això, no? Perquè és un any en el qual molts l'han atribuït al Me Too, al moviment que venia dels Estats Units, altra gent simplement ha sigut un esclat espontani que ha anat arreplegant, però el cas és que la vaga del 8 de març d'este any ha sigut multitudinària i la manifestació va donar la volta a l'anell de la ciutat i bé, va ser espectacular. Això té una repercussió més enllà del mateix dia 8, té una repercussió al nivell polític institucional, però també a nivell social. La Casa de la Dona va organitzar este cartell que tenim ací de la primera fira feminista, que es va organitzar el 19 de maig a la plaça del Carme, a València, i vegem com el feminisme té una expansió a nivell de fotografia, de monòlegs, de passejades per la ciutat. Per exemple, també Caminart va fer una passejada també pels llocs on dones tenien un reconeixement. Dones importants havien trencat barreres, no? També s'ha posat recentment una placa a Margarida Borràs, a la ciutat de València. És a dir, el feminisme s'expandís en molts àmbits i la fira volia replegar aquesta imatge, no? Com molt diversa del que avui és el feminisme a la ciutat. No? No és només una política contra els assassinats masclistes o el terrorisme masclista, sinó que s'expandís en molts altres àmbits d'allò que s'anomena també micromasclisme i que podem continuar aprofundint en això. De fet, aquesta casa, per exemple, té tertúlies que només participen dones, no? I també per part de la direcció del Levante del diari n'hi ha un criteri de que sempre apareguen dones en les notícies, de que n'hi ha una perspectiva de gènere sempre en el diari. Doncs fixa, si ho fem des d'aquesta casa, també es pot fer des d'altres mirades. Un mapa, en efecte, des de la perspectiva històrica i la d'avui dia al voltant del feminisme en la ciutat de València. Com sempre, un plaer. Carles Hernández Coscollà. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.